vist de pessebres n'hi ha de molts tipus, però són pessebres en què les figures són doncs, de fang o de plàstic en moltes ocasions. Hi ha, però, també pessebres vivents en què aquestes figures es transformen en persones. I avui ens acompanya l'Enric Gòrriz, que és vicepresident de l'Associació Coordinadora de Pessebres Vivents de Catalunya, i ell forma part concretament del pessebre vivent de Prullans. Explica'ns una mica, Enric, com funciona un pessebre vivent? Com s'organitza? Perquè déu-n'hi-do, els dies previs, suposo. Sí. Bon dia. Bé, en primer lloc, bon dia. Bon dia a tots. En primer lloc, permeteu-me que en nom de la Coordinadora de Pessebres Vivents de Catalunya feliciti a TV3 i a tota la gent de la Marató d'ahir. Moltes felicitats de tot cor. Ha sigut un èxit. Moltíssimes gràcies. I ho ha batut el rècord i tot. Moltíssimes gràcies. Bé, llavors jo aquí, clar, jo no vinc com el pessebre de Prullans, sinó que vinc com a... En representació de tots els pessebres vivents de Catalunya. Exacte, de la Coordinadora de Pessebres de Catalunya, no? No, però vull dir, ho he volgut especificar perquè vostè forma part, a més, i ha participat d'un projecte de pessebre vivent, que és el del seu poble. Exacte. I és que la Coordinadora són gent que tots dos tenen el seu pessebre. I, realment, tota la gent que entra dins el món aquest dels pessebres vivents, no? Llavors, clar, de pessebres vivents a Catalunya... N'hi ha molts pobles. N'hi ha moltíssims. Mira, només tinc que dir que a Barcelona n'hi ha, el que és la província de Barcelona, 16. Província de Girona, 10 pobles. La província de Lleida n'hi ha 5. I a Tarragona, 2. A Barcelona ciutat se'n fan? 33, doncs. No, però 33 en total. Però no pas a la ciutat, sinó... Ah, no, dic, no, pregunto, ja ho sé, ja, però... Dic província de Barcelona. Sí, ja ho he entès bé, però jo pregunto, a Barcelona ciutat se'n fan gaires de pessebres vivents? Doncs sí, fa 2 anys que se n'està fent un al Mare Magnum. Al Mare Magnum. Amb un èxit tremendo. Consisteix... Em dius, en quin escenari situaries jo un pessebre vivent? Mai de la vida. Mai de la vida situat en el Mare Magnum. Ni el Mare Magnum ni el Boris. Precisament per això el fa més original. Per això em trobo curiós. I no al costat de la catedral. I quan es fa aquest pessebre vivent? Perquè trobo que té... Doncs mira, aquest pessebre vivent fa... Només fa 2 anys que es fa. Es va començar a fer. Però es fa de la següent manera. L'organitza una mica la federació. I és que fa una crida a tots els pessebres de Catalunya per aquells que vulguin anar a fer un quadre. O sigui, el carrer baixa de Prullans, per exemple... Per sempre. El naixement... Hi ha unes imatges espectaculars que estem veient. El naixement ve, per exemple, de Platja d'Aro. Per exemple, aquest any havíem tingut els pobles de Martorelles, la Guanyoles de Bunyó, Sant Feliu de Llobregat, Polinyà, Sant Adrià... Aquests són els que hi havia aquest any en el Mare Magnum. S'ha fet la primera setmana de desembre, és a dir, que ara no tenim temps d'anar-la a veure'ls. De tota manera... S'han passat. Per això el Mare Magnum té la idea de continuar-ho fent. Aquests pessebres que ens transporten, i els espectadors ara ho estan veient perfectament, en una altra època, jo li preguntava abans com costa la preparació de tot un pessebre, mobilitzar un poble, perquè diu molt també de la capacitat que tenen els diferents pobles de mobilitzar-se, no, Enric? Doncs mira, costa moltíssim. Jo no vull parlar particularment del poble de Prullans, però hi ha altres pessebres com Platja d'Aro... És que ara sí que tenia una sèrie de Prullans en greu. També, també. Jo també he anat a veure el de Vilardell. Sí, jo us ho podria dir quantitat de pessebres, el que passa és que no vull quedar llavors... No, home, no. No pateixi. Escolti, però és una mica... En certa manera, una mica una representació dels pastorets. Diferent, però és una posada en escena... Sí, hi ha pessebres que són posades en escena, que són immòbils, altres que són mòbils, altres que són parlant... Allò que em deia de... Perdoneu que faig un parèntesi, però això que em deia de Barcelona a Barcelona, data en els llibres de Joan Amades, en el costumari, que cap a... A quin any va ser això? Cap a l'any 1327... es feia a la Seu de Barcelona una representació d'un naixement. Això vol dir que va ser un dels primers pessebres que es va fer a Barcelona. Des de llavors no s'ha sabut res, almenys que consti, no s'ha sabut res. I l'únic que són molt importants és el que es feia a Engordany, que era a Andorra, que això es va fer l'any 1956. Després, a Corbera de Llobregat, que va començar el 62, que encara té un èxit tremendo. A Corbera de Llobregat té un dels pessebres també molt visitats, que està aquí al Llobregat, no? I després, també,
l'últim que ara ha sorgit és el de Prullans, el que estaves parlant. Ell no vol parlar de Prullans, però cada vegada... Però hi entro. Com qui no vol la cosa, clar, justament, ell és d'allà... Bueno, quin paper fa vostè? Jo, és que ara ho explicaré. Ai, el paper. El paper és, aquell de dir, nen, posa't aquí, no et moguis d'aquí. Vas allà i ja no hi és. Ja s'ha anat a un altre quadre. Un pastoret, que està a l'infern... Però vostè no, no es fa en reserva cap de paper, això que li pregunten jo. És que Prullans, bueno, és una excepció. Aquest és el de Prullans, Enric? Sí. Sí, sí, aquest és el de Prullans. I ara què estem veient? Expliqui. Mira, això representa el mercat. Això és Sant Josep, el fuster. Sí, després, aquest és un soldat romà. Aquest fa la inscripció de tots els nadons, no? Que naixen, representa que naixen l'època de Crist, no? Això representa una casa de pagès, eh? En quant a figurants, Prullans... Clar, Prullans és un poble amb 60 habitants. Llavors, què fem? Surten tots. Pues sí, què fem? El poble és un pesat, eh? Gràcies a la gent de segona residència, que això és molt positiu, col·laboren moltíssim, moltíssim amb nosaltres. Si no, no seria possible. Jo sempre els he mirat perquè, clar, aquesta època passen una fred de mil dimonis. És el principal problema que tenen, el de la fred, o n'hi ha d'altres? Mira, que sí, és problema que quasi mitja hora o així es tenen que canviar l'Àngel. O sigui, tenen substituts. Tenim substituts. Covers. Ara viurem una mica, però és així, eh? Tenim que Prullans... És que és un poble molt assolellat, fa molt fred, però és un poble molt assolellat. Sí, però això tot és de nit, eh? Estem a 1.100 d'altitud. Estem a 1.100 d'altitud. Aquell Àngel... I amb temperatures... Encara que faci el pic del migdia, una rasca allà dalt. Sí, però queda com arrasarat, trobo jo, Prullans. Sí, és un poble que està arrasarat. Ah, perquè quan li toca el sol queda com... La carona a la muntanya. La neu és la primera que marxa, generalment, eh? Quan fa el sol és per això. És el primer poble de la Cerdanya on marxa la neu, té raó. Sí, això sí. Però, esclar, hem de canviar, perquè arribem a 4 temperatures sota 0, a 5 sota 0. I es van canviar els dos mateixos o en tenen més? En tenim una. Tenen un i van canviar. Inclús aquest any, precisament, hi havia una nena que la volíem canviar, perquè estava així. I no volia ella, no volia. Deia, nena, baixa, baixa, baixa. Vaig tindre que pujar jo. A treure l'Àngel. Però estava la pobra nena. A mig pessebre traient l'Àngel. Bé, això és una de les coses que... Molt bé, Enric, doncs moltíssimes gràcies. No permeteu que em parli de Prullans, vull parlar també de l'associació. Perquè quin és el poble amb més tradició de pessebres vivents a Catalunya? Esparreguera? És que... No, Esparreguera fa la passió. La passió. I pessebre vivent també. Hi ha Platja d'Aro. Platja d'Aro. És un dels pessebres molt importants. Mira, el maco d'això dels pessebres, jo dic aquí, com en tots els que es fan a Catalunya, és que fem una integració cultural molt important. Perquè tenim... Jo sé, en el pessebre de Prullans, per exemple, ens treballa gent de diverses cultures. Això és molt maco. Com veus una marroquina, una nena de 17 anys... Que tots es volquen. Fent d'àngel. O de dimoni. I això ajuda a la integració, també. Això és una integració, que allà hi ha una comunió grandiosa. Moltíssimes gràcies per acompanyar-nos avui als matins, per parlar-nos d'aquests pessebres vivents que van creixent territorialment a casa nostra, perquè cada vegada són més poblacions les que s'apunten a fer pessebres vivents a les portes de les festes de Nadal.